Un total de 28 ens turístics públics i privats de la Costa Daurada, entre els quals Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, promocionaran un any més els seus atractius de manera conjunta i coordinada en fires nacionals, estatals i internacionals que es celebrin al llarg d'aquest any 2018. Així ho estableix el 15è conveni Corner, l'acord anual signat aquest dimarts al Palau de la Diputació de Tarragona. El president d'aquest ens, Josep Poblet, ha assistit a la signatura juntament amb el president del Patronat de Turisme de la institució, Martí Carnisser, i els representants dels ajuntaments i les entitats públiques i privades signants. Anar de la mà de la Diputació i sota el paraigua de la Diputació hi ha algunes accions que les podem fer amb ells, perquè clar, són accions que anar del costat de la Costa Daurada i del costat de la Diputació són més fàcils de fer-les i els recursos es comparteixen més i és un goig formar part d'aquest conveni. La política de promoció turística del municipi va encarada molt familiar, és el que nosaltres podem oferir, un turisme familiar, un turisme tranquil i un turisme que aquest any volem apostar per els països del nord. Nosaltres tenim platges tranquil·les i un bon clima i aquest any volem apostar per aquest, sense oblidar-nos evidentment del turisme estatal i nacional. Pel que fa a les fires internacionals, els signants del conveni participaran a Berlín, Utrecht, Londres i Moscou. I quant a les fires estatals i nacionals, assistiran a Fitur, Navatur, Bitravel, a més de la Fira Mercat d'Escapades al centre de Barcelona.